Hola, jo sóc Snow. Avui som 4 de desembre de 2025. Faig tard? No, no. Molt just, però he arribat a l'hora. Perquè el PC espatlla una cosa i jo que sé. I a les 4 he engegat el PC, el ordinador, és correcte, i un instant va bé i tot les pantalles apagades. I, hòstia puta, vale? No passa res. El meu PC desenxufo tot, una neteja per sobre, per exemple, els ventiladors, i, hòstia, i a baix, què trobo? Això, a dintre, i ja està, arreglat. I el cable he posat al revés. HDMI funciona. Després, dies de la setmana. El dimarts és el pitjor dia. Ho justifico. El dilluns és un altre cop començar de nou i és arrencar un altre cop. Té sentit. El dimecres és un pico, és la meitat. El dijous, demà és del divendres i 3 dies, dilluns, dimarts, dimecres i vendres, dissabte, diumenge és el mig de la setmana. Divendres és super. Dissabte i diumenge està bé. I el dimecres és el pitjor dia. Perquè 4 dies més, 4 dies més, és un pal. No té sentit. És el pitjor dia. És el pitjor dia. Adeu. Que vagi bé. I un hots el divendres, dissabte, diumenge. I el dimarts i dijous Fallout New Vegas. Adeu.